Moment ara de parlar de Cercle Televisió i per això tenim amb nosaltres a l'Àngels. Àngels Escolà, què tal? Bona tarda. Hola, bona tarda. I la Marta Planes, com va? Hola, bona avui, tarda. Avui, com us heu canviat de lloc, anava a dir... Avui no t'equivoquis. Molt bé, molt bé. Avui porta moltes coses. No sé si us donarà temps de parlar de tot. Sí, ja veuràs com sí. Va, comences tu, Marta. Vinga, començo continua jo. Continua el temps de bolets, no? Continua la bogeria dels bolets. Sí, perquè sí, això sí. Ja s'ha convertit ja... Això ja és cada matí un munt de correus, fotos... Uh-huh. I estem observant una tendència, que és que els nostres lectors estan aguditzant l'enginy totalment. Ja no envien la típica foto, una cistella de bolets, no, envien fotos, uns bolets, unes coses... S'estan convertint en fotos artístiques, sí. No, també? Sí, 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 pràcticament sí. Unes, ja veuràs, si ens les posen ara... Doncs tenim... començarem a veure les fotografies de bolets. Per cert, recordem, la gent que ho enviï a cercle.caragol.segre.com, uh-huh, què s'emportarà? Un cap de setmana a Can Boix, l'allotjament i pensió mitja pensió, uh-huh, els dos dies. I bueno... Aquí teniu l'adreça electrònica, cercle@segre.com. Mireu quines coses, quins elements. Jo no sé si per menjar seran gaire bons, sí, però em sembla que no, però a la foto queden... Home, per buscar-los no em patin massa, perquè veure's es veuen aquests. Mireu quins rovellons ens arriba, és impressionant, eh? Uh-huh. Aquest la veritat és que una vegada que el veus, clar, dius això, l'he fotografia, i clar, si després, si li fiquem aquí imaginació, sembla, bueno, aquí ficant-li molt, però semblaria com si fos així també com una nau, no?, de dibuix animat, si m'ho permet, d'alguna manera. Podria ser, podria. Mira, fantàstic. Això ens ho enviem des del Pallars Sobirà, i diu que pesa 6,7 kg. Però aquests són comestibles, no, aquests bolets? Això és un pet de llop. Ah. Que normalment són uns bolets així que si els xafes fan mala olor, per això es diu treuen pet. Fum, sí. Potser, no? Sí. Ah, imagina't l'olor que ha de fer aquest amb la gran que... No el trepitjarem pel que pugui passar. Mira, el que et deia, fotos enginyoses, aquí han omplert la vaca del cotxe de bolets. N'han caçat tants i n'han agafat tants. Trobo que aquest cotxe està molt net per anar a buscar bolets. Sí, eh? Sí, aquí ja truco, eh? Jo no ho veig gaire clar tampoc. Mireu aquestes dues nenes. Fins i tot crus, eh? Que fan aquí, juguen amb els bolets. Ai, aquest també. Mira aquest peu de rata, també mig quilo de peu de rata. Què us sembla? Enorme, aquest sí que es pot aquest menjar. Aquest sí que és comestible. I aquestos? Uns altres d'aquests pets de llop, que en alguns llocs en diuen bufa, en altres llocs en diuen pets. Però també... Mira aquesta, que mona. Amb la cistelleta petiteta. I amb la cistella petita. Sí. I aquí també... Home, la nena és petita, però el bolet és gran, el bolet és gran, eh? Aquí ja es veu. Tres cistelles. Mira, tres cistelles, i aquí al fons la Vall d'Àger, el Montsec. Mira aquí aquests, també. Com ensuma l'aroma del moixernó. I aquí el estàs tornant una experta, el primer dia tot eren rovellons, però ara ja tenim totes les classes. Ja el domino. Doncs mira. Totes aquestes fotografies, encara hi som a temps, no? Mentre hi hagi temps de bolets, hi haurà temps de la promoció, no? Fins a començaments de novembre hi som a temps d'enviar aquests bolets a Cercle, Caragol, Segre.com. Molt bé, Marta, molt bé. Encara em costa això del Caragol, però bueno. Sí, ja, Cercle, Caragol, segre.com, ja sabeu, no solament per enviar les fotografies, sinó si voleu dir alguna cosa, si pel matí voleu demanar alguna cançó per escoltar la ràdio, que a 3:15 la Marta està cada dia fent les peticions, fent peticions radiofòniques. Sí o què? Sí, sí, al matí. Jo n'he enviat alguna ja, eh? Sí? Jo he enviat una, sí. Per demà o...? Ja fa uns dies. Ja fa dies, pots repetir demà si vols, eh? Sí? Ah, bueno, sí. cercle@caragolsegre.com, les peticions, les fotografies, o sigui, ara tenim obert el tema dels bolets fins al mes de novembre, sí. I què més? I ara començarem una cosa nova, que tenim aquí tenim una pista del que... Una samarreta. Una samarreta. Quina samarreta és? És la samarreta del Wigan Atlètic, que és un equip de la Premier anglesa. I tu ara... el seu entrenador? Per quina va? Perquè tu ara em diràs, per què regaleu una samarreta de Wigan Atlètic, sistema Lleida, doncs uh-huh, perquè el seu entrenador es diu Robert Martínez i és de Balaguer. Uh-huh. I ens ha enviat un vídeo, no sé si el podem posar, un vídeo, en què de seguida veurem en què Robert. Ens ensenya aquesta samarreta. Aquí una salutació i una forta abraçada per tots els amics de Lleida Televisió, des de Wigan, amb molt carinyo. Ah, molt bé, en Robert. Doncs és la mateixa samarreta que tinc jo aquí. Uh-huh. I llavors, què hem de fer amb aquesta samarreta? Doncs si teniu fills, nebots,
criatures en general. Amic. Amics. Veïns. Si feu una foto, ni que sigui robada, és igual. Bueno, a veure, tampoc vull cridar a la il·legalitat, perquè sigui d'algú que coneixeu. I demanant permís, no? I demanant sempre permís. De nens que juguin a, i nenes que juguin a futbol, a bàsquet, a handbol, a tot tipus d'esports que juguen. Hockey, que aquí també hi ha molta tradició. O sigui, tots els esports que tinguin pilota? O tots els esports? No, tots els esports en general. Les samarretes de futbol, però podeu participar en tot el que vulgueu. Us ho regalarem, aquesta samarreta de Robert Martínez, que és l'únic entrenador català que hi ha a la Premier League anglesa. I no només això, sinó aquesta càmera. Ara ens està ensenyant, ara que en trec la càmera ens ensenya la samarreta. I ara trec la càmera, aquesta fantàstica càmera. Aquesta càmera de veritat és moníssima. Mireu que petiteta que és. És ideal per emportar-te a tots els partits de futbol. Exactament, perquè pugueu gravar, és càmera de vídeo, càmera de fotografies, i podreu fer millors fotos dels vostres familiars futbolistes, basquetbolistes, el que vulgueu. Nosaltres, si l'Àngels i jo fem alguna cosa esportiva, ja no sé el també que farem, però podem participar? Sí. Molt bé. Home, perquè el regal, la veritat és que val la pena. Molt bé. Ostres. Fins quan tenim temps i des de quan es fica en marxa? Doncs es fica en marxa ja, ara mateix, en aquests precisos moments. Ho veus com sempre et portem les coses en primícia? És la primera. Si voleu emportar-vos la samarreta d'en Robert Martínez, que és la tenim signada, perquè hem vist aquí el vídeo que ens la feia arribar. I a més, aquesta càmera de vídeo, càmera també de fotos, de veritat, és jo ja me veig aquí fent fotos, ara seré capaç d'obrir-la. Cap dalt. A veure, ensenyem. Això cap dalt, que sí? Sí. Aquí, molt bé. Sí, ja. Ara la gira. Ho podeu portar a la butxaca, al bolso, ho feia malament, sinó ara aquí, a la butxaca, a la bossa, allà on vulgueu. Allò que sempre hi ha qualsevol moment per fer una bona imatge i tenir un bon record, doncs seria, per exemple, Marta, què fas avui? Foto. Àngels, tal. Una altra. Realització. I a partir d'aquí, doncs, mireu, aquí. Sí, una altra. A veure si no se n'adona i me la quedo jo. Quieta. Sí, perquè a vegades dius, m'emportaria la càmera, però és molt ja porto el bolso, el porto ple, no sé què. Això és que la butxaca de la camisa, fins i tot. Tu soluciona tot això. Està molt bé. Bé, doncs, això, el guanyador o guanyadora que enviï les fotografies de nens i nenes, nenes, ja sigui el que sigui, o un grup, un equip, que estiguin fent esport, sigui qual sigui, doncs com ho fareu, amb sorteig, el millor? Sí, farem un sorteig. Fareu un sorteig, doncs molt bé. Doncs us emportareu la samarreta d'en Robert Martínez i també aquesta càmera per poder portar-la a la bossa i allà on vulgueu. Tenim moltes més coses, perquè ja veieu que aquestes noies cada dilluns ens regalen... Portem els deures fets. Tu de música? Jo de música avui. A veure. Ara us deixaré escoltar.